Sí, moltes gràcies. Bé, el model de ciutat no passa solament per les accions que es decideixen fer, sinó també com es desenvolupen i com les fan. Nosaltres venim a fer les coses diferents, ho hem estat dient aquests darrers dies. Alcaldes, regidors, les regidores que entrem a govern doncs hem d'estar al peu del carrer a disposició dels veïns i de les veïnes de la nostra ciutat. Per tant, proposem transformar Calella de dalt a baix en una ciutat que tingui una administració pública pròxima, àgil, eficaç i basada sobretot en els pilars de la transparència, la cooperació i la participació. Entenent tot això quant als valors, nosaltres hem estat escoltant durant aquests darrers anys a la ciutadania i emmarquem 4 eixos prioritaris en aquest bloc de model de ciutat. El primer seria la seguretat. Molt important. Ens cal un pla de seguretat local, tal com demana la Llei 4/2003 del Sistema de Seguretat Pública de la Generalitat de Catalunya, un pla que actualment a Calella no existeix i no s'ha fet mai i és molt important tenir-lo fet. També apostem per crear una unitat de policia específica de proximitat que ha de treballar per la convivència, pel civisme i per prevenir aquelles ocupacions que hem estat veient els darrers anys, però també per evitar el petit delicte. Tot això ho hem de lligar també amb la figura de l'agent cívic, que ha estat molt desapareguda en els darrers anys. Fem una aposta decidida per la creació dels agents cívics, que el que han de fer és vetllar per aquesta convivència i el civisme, aportant aquestes campanyes que hem de fer pedagògiques des de l'Ajuntament i que, a més, el que li han de donar és aquesta sortida del compliment de les ordenances existents municipals. La segona prioritat, la neteja i el manteniment. De la neteja no cal parlar-ne gaire perquè ja ha estat a debat durant aquests darrers anys, ha faltat una manca de fiscalització de la neteja, però el manteniment també és molt important i també creiem que no ha estat una prioritat en aquests anys i per això nosaltres volem augmentar la dotació de la Brigada de Parcs i Jardins per millorar l'enjardinament i el manteniment de totes aquelles zones verdes de la nostra ciutat, millorar també el mobiliari urbà existent, però també les parets, els ponts, tot allò que ens diu la gent que Calella està molt lletja, millorar també l'enllumenat públic i també impulsar un pla de la millora de les façanes de la nostra ciutat amb un pla que es pugui dir que Calella és més bonica. El tercer eix important, l'aparcament. L'aparcament hem de fer més places d'aparcament creades amb aquesta seguretat, il·luminació, accessos més ràpids, crearem l'aparcament en alçada de la muntanyeta i també connectarem aquests serveis d'aparcaments amb un bus elèctric que donarà a disposició a tota la ciutadania.